proposta neix que nosaltres som una companyia de teatre d'espais no convencionals, és a dir, agafem un espai i pensem quina dramaturgia podria representar-se en aquest espai. Llavors això vam parlar amb el Festival Grèmic, amb el Ramon Simó, que la idea li va entusiasmar i m'agrada moltíssim. Ella ens va suggerir agafar escriptors de novel·les, que no haguessin escrit teatre o molt poqueta cosa. I la idea ens va semblar fantàstica, llavors ell va dir que es posaria en contacte amb en Màrius Serra. La idea en Màrius li va encantar i que es va posar en contacte amb els altres quatre autors. I cadascú té el seu estil. Hi ha algunes que se'n van més cap a la comèdia, unes altres se'n van més cap al drama. Per tant, hi ha per tots els gustos. Realment, si ets fan dels autors, t'agradarà perquè veuràs aquell autor reflectit fent una escena de teatre o fent un monòleg de teatre. I si no ets fan de cap dels autors perquè no sols llegir-los, també t'agradarà perquè l'experiència és inusual. És pujar, és agafar un tiquet com a les fires, és una atracció de fires. És pujar amb el teu tiquet en un cotxe i allà dintre fas un tomb amb la música dels Lisboa Central Café, que a més estan esplèndids, i fas aquest tomb i quan s'acaba la música comença l'escena dintre del teu cotxe, que és una sorpresa a veure què et trobes. Com que són escenes de 15 minuts, si vols pots fer una escena, puges en un cotxe i ja està, o pots anar comprant tiquets i anar repetint fins a veure les 5. De fet, els he de dir que potser és el lloc menys indicat de Barcelona. Doncs clar, cadascú tria l'església que li va més bé, eh? Perquè el capellà és amic o perquè són feligresos. És molt íntim, sobretot és molt íntim. A més que és allà tancat, tanques les finestres, que és amunt, en aquell cubículo tan tancat, i tot és molt íntim, notes molt íntim. I clar, la proximitat és molt descarada, molt clara. I va molt bé, en el meu cas, amb aquest text, que està molt xulo, i a més l'he escrit amb fonolleres que no escriu teatre, em sembla, normalment, i en canvi funciona molt bé amb el públic. M'ha agradat molt el recordatori, si em permeten. Em faig col·lecció. Estrany. Mira, si els he de ser franc, totes aquestes marigonades... Perdonin, no? Però ja saben què vull dir, no? Em refereixo a tot això del Martí Pol, no? I del portuguès aquell, o brasileny, el Paulo Coelho, això. El que jo crec que una cosa maca i divertida és la proximitat amb la realitat. No hi ha gens d'artifici teatral. Estàs allà com realment, com si ara poguéssim sortir amb aquest cotxe i agafar al carrer unes persones i dir-los això i que colés com la realitat, no? És el maco de jugar. Sempre m'ha agradat més el Maragall, que ara no es porta tant. I quan arribi l'hora de temença. M'emociona, mirin. M'emociona. L'hora de temença.